aquest vídeo us vull presentar el que fem al cicle formatiu de grau superior d'Administració de Sistemes Informàtics en Xarxa. Per saber una mica més sobre aquest cicle, podem visitar la pàgina web del centre, www.ismanacor.cat. Aquí podem anar a Oferta educativa, Cicles formatius de grau superior, i aquí podeu veure altres cicles que també s'imparteixen en el centre. En particular, nosaltres ens fixarem en el cicle d'Administració de Sistemes Informàtics en Xarxa, o, com normalment l'anomenem, ASICS. Entrem. I aquest cicle pertany a la família de cicles d'informàtica i comunicacions. Aquí podeu veure altres cicles relacionats que s'imparteixen a l'IES Manacor. Com tots els cicles, té una durada de 2 cursos acadèmics i un total de 2.000 hores, 1.600 hores lectives a l'aula i 400 hores de pràctiques en empreses. A l'IES Manacor, aquest cicle s'imparteix a les tardes. Comencem a les 3 de la tarda i acabem a les 9 del vespre. Això són 6 hores diàries o un total de 30 hores setmanals. Quins són els objectius del cicle? Doncs, bàsicament, consisteix en formar professionals tècnics especialistes en la configuració, administració i manteniment de sistemes informàtics i d'infraestructures de xarxes. I en aquest cicle toquem tant des d'una perspectiva hardware o de maquinari com des d'una perspectiva de software o programari. Com podem accedir al cicle? Doncs, bàsicament, a través d'un accés directe o a través d'una prova d'accés. Per accedir de forma directa, podeu venir des del batxillerat, heu de tenir el títol de batxillerat, o bé un altre títol de tècnic superior o equivalent. També podeu venir si teniu des d'una titulació universitària o des d'una titulació de tècnic de grau mitjà. Si no compliu aquest requisit, sempre podeu accedir a través d'una prova d'accés. Quines són les sortides professionals del cicle? Doncs, com que bàsicament el que fem és estudiar els sistemes informàtics i les xarxes, les sortides professionals són bàsicament aquestes que podeu veure aquí. Instal·lació i administració de sistemes informàtics, instal·lació i administració i disseny de xarxes d'ordinadors, també tot allò que fa referència a serveis d'internet, també us podríeu dedicar a la seguretat informàtica, a les bases de dades o a l'assessorament informàtic. Aquí teniu quin és el perfil desitjable de l'alumnat que ve al cicle. Bàsicament, com veieu aquí, la feina que desenvolupareu en el vostre futur professional serà de tipus tècnic. Serà d'administrar sistemes informàtics que es troben en xarxa. Per tant, el perfil recomanat és el d'una persona amb gran capacitat de treball i una actitud disposada a l'adquisició de nous coneixements. La informàtica canvia molt ràpidament i hem de tenir la capacitat d'anar-nos actualitzant, anar-nos actualitzant al llarg de tota la nostra vida professional. També hem de ser capaços de seguir procediments, de llegir manuals, d'escriure també manuals, tant amb un vocabulari tècnic molt especialitzat com escriure un manual per un usuari que no és especialista. Hem de tenir aquesta capacitat de saber transmetre. I també, doncs, atenció concentrada en les tasques que s'exerceixen, perquè requereixen de molta atenció, molta concentració, i, com deia abans, curiositat per l'aprenentatge de les noves tecnologies. D'acord? Una cosa important és l'idioma anglès. Tot i que no és imprescindible, sí que trobareu que molta de la documentació disponible està en anglès. I si podem saber anglès, anglès tècnic, doncs trobarem molta més informació i solució als nostres problemes.
Una vegada acabeu aquest cicle, què podeu fer? Doncs, per una banda, podríeu seguir amb el grau d'Enginyeria Informàtica o amb el grau de Tecnologies de Telecomunicacions. D'acord? Aquí podeu trobar algunes convalidacions. La UIB, la Universitat de les Illes Balears, altres universitats també, però aquest és el cas concret de la UIB, reconeixen part dels estudis del grau superior i us poden convalidar algunes assignatures. Com a novetat, el Ministeri d'Educació ha tret uns mòduls d'especialització que no apareixen aquí i en particular ha sortit un nou mòdul que és el curs d'especialització de seguretat informàtica. D'acord? Això també seria una possibilitat de que us especialitzéssiu en seguretat, en aquest cas. Està previst que surtin altres mòduls, però de moment hi ha aquest disponible. Aquí teniu el pla d'estudis. Com veieu, són dos cursos acadèmics. El primer curs és un curs sencer, de setembre a juny. Quins mòduls se veuen en aquest primer curs? Doncs, per una banda, teniu implantació de sistemes operatius. Tot això fa referència a, doncs, com el nom del mòdul diu, a diferents sistemes operatius. Com els podem implantar i gestionar. Un altre mòdul que es veu és el de planificació i administració de xarxes. Aquí el que es veu són com podem configurar, mantenir diferents dispositius de xarxa, com poden ser commutadors, encaminadors, etc. I també aprenem a dissenyar xarxes. A fonaments de hardware, el que veiem és com funcionen les màquines internament, tot allò que fa referència al maquinari. Un altre mòdul és el de gestió de bases de dades. Com veieu aquí, hi ha aquesta icona de la bandereta, que significa que part del currículum d'aquests mòduls s'impartirà en anglès. Per això que us comentava de que és important que tingueu doncs, una miqueta de coneixement d'anglès a l'hora de, després de poder cercar i manegar documentació tècnica que normalment està en aquest idioma. Un altre dels mòduls és llenguatge de marques i sistemes de gestió d'informació. Aquí, bàsicament, el que veiem doncs, són llenguatges de marques tal com HTML, CSS, etc. Llenguatges, bàsicament, de front-end. I, per acabar, al primer curs tenim el mòdul de formació i orientació laboral. Aquest mòdul, si veniu d'un grau mitjà doncs, o d'un altre grau, d'un altre cicle formatiu, es pot convalidar. Què veiem al segon curs? Doncs el segon curs és una miqueta més curt a l'aula, diguéssim, que el primer curs. El segon curs està format per dos trimestres, primer trimestre i segon trimestre. Normalment acabem sobre el març, més o menys, perquè el tercer trimestre el dediquem a les pràctiques en empreses. Són aquestes 400 hores de pràctiques en empreses. I aquí teniu els mòduls que es veuen al segon curs. Administració de sistemes operatius, el primer els implantàvem, el segon els administrem. Serveis de xarxa i internet, aquí el que fa és que es treballen diferents serveis com servidors DNS, servidors d'HTTP, diferents configuracions. Implantació d'aplicacions web, com veieu, part d'aquest mòdul també es pot impartir en anglès. Aquí veiem bàsicament doncs, tota la part, si aquí veiem llenguatges de marques, la part de front-end, aquí veiem una miqueta de programació. Administració de sistemes gestors de bases de dades, com a continuació de gestió de bases de dades. Un mòdul de seguretat i alta disponibilitat. Aquí veiem conceptes bàsics de ciberseguretat, però també d'alta disponibilitat. De posar redundància en els nostres sistemes perquè si cau un sistema doncs puguem tenir un altre sistema
que funcioni com a backup i no s'interrompi el servei. I tenim el mòdul d'empresa i iniciativa emprenedora. Que aquest mòdul, al igual que el mòdul de FOL, si veniu d'un altre cicle, podeu convalidar. Si no, el podeu cursar igualment. No és obligatori convalidar-lo. I finalment tenim el projecte que es fa a nivell global, que són 40 hores durant el període de pràctiques, i les pràctiques que, com us deia, es fan durant el tercer trimestre. Doncs bàsicament aquests són els mòduls que veureu. Si voleu saber exactament què, o amb més detall, què és el que es veu a cada mòdul, podeu venir a la pàgina del centre, si aneu a informació. Aquí teniu el que són els fulls d'assignatura. En els fulls d'assignatura, si anem a FP, grau superior, i ASICS, que és el nostre cicle, podeu accedir, teniu una carpeta pel primer any, una carpeta pel segon any, i per exemple, si entrem en el primer any, per saber què es fa en el mòdul de planificació i administració de xarxes, per exemple, aquí teniu amb molt detall què és el que es veu. En el cas de xarxes, doncs teniu totes les unitats ben descrites. Això tot és el temari. I després també podeu veure com s'avalua, com es recupera, quin material es fa servir i altres. Bé. I això ho podeu consultar per tots els mòduls de primer curs i també de segon curs. Per exemple, seguretat i alta disponibilitat. Doncs aquí tenim tota la informació per a aquest mòdul. Molt bé. Doncs, si tornem a la pàgina on estàvem abans, hem revisat el pla d'estudis amb tots els mòduls que hi ha i, finalment, aquí teniu l'apartat d'empreses col·laboradores. D'empreses on, habitualment, els estudiants anireu a fer pràctiques o empreses amb les que es té algun tipus de relació. Un altre recurs que us pot anar bé és aquesta pàgina d'aquí. Si no la coneixeu, TOBFP, aquí trobareu també títols d'FP, LOE, anem a títols LOE i veureu que estan tots els títols d'FP per famílies. Si anem a la nostra, informàtica i comunicacions, aquí teniu informació molt interessant també de tots els cicles que estan relacionats amb la informàtica. En el nostre cas seria el de tècnic superior en administració de sistemes informàtics en xarxa. I això d'aquí és el que us comentava abans. Després de fer un grau superior, actualment existeix un curs d'especialització, que seria com després del grau superior vindria aquest curs d'especialització en ciberseguretat. Està previst que hi hagi més cursos d'especialització, però actualment existeix aquest, que de fet és nou de l'any passat. Són uns estudis nous. Aquí, doncs el mateix, podeu trobar tota la informació que us he comentat abans. On es pot estudiar, quin és el currículum, els perfils professionals, etc. Aquí tenim també els requisits d'accés, què és el que podem aprendre en aquest cicle, etc. Bé, doncs aquí teniu un díptic que us pot servir com a resum amb tota aquesta informació. I espero que si us apunteu al cicle, el gaudiu i el disfruteu molt.
Salutacions.